Els resultats de les eleccions a Cardedeu han quedat de la següent manera. Junts pel Sí ha estat la proposta que més vots ha aconseguit, 5.174. Això suposa gairebé la meitat de tots els vots emesos. A continuació, i a bastanta distància, hi ha Ciutadans, amb 1.501 vots. La tercera força a Cardedeu ha estat la CUP crida constituent, amb 1.384 vots. La segueix el PSC, amb 922 vots. Catalunya sí que es pot, amb 707. I el PP, amb 639 vots. En percentatges, això suposa que Junts pel Sí s'ha endut el 48% dels vots, seguit de Ciutadans, amb gairebé el 14%, i la CUP, amb gairebé el 13%. El PSC té un 8,55% dels vots, Catalunya sí que es pot un 6,5%, seguit de prop del PP, amb gairebé 6%. Unió Democràtica amb un 2,28% dels vots, el Partit Animalista contra el maltractament animal i Recort Estero als Verds sumen un total de 4,19%. A Cardedeu hi ha hagut 64 vots en blanc i 40 de nuls. Si ho comparem amb les eleccions del 2012, que al gràfic són les columnes de la dreta, les diferències més accentuades en valors absoluts han estat les de Ciutadans, amb 906 vots més, i la CUP, que ha augmentat ara 896 vots. Junts pel Sí, comptant convergència i Esquerra, ha augmentat en 236 vots i el PSC 30. Catalunya Sí que es pot, comparat amb iniciativa el 2012, ha perdut ara 242 vots i el Partit Popular n'ha perdut 215. I pel que fa a l'independentisme a Cardedeu hi ha una majoria absoluta. Els vots sumats de Junts pel Sí i la CUP han assolit més del 60% del total, mentre que els partits contraris a la separació representen un 28%. Respecte als partits que no s'havien definit clarament per una de les dues opcions, a Cardedeu representen gairebé el 10%.